El Viver d'Empreses del Ripollès és un espai d'allotjament empresarial on el que es pretén és oferir a tota aquella gent que inicia la seva activitat empresarial un espai d'acollida amb uns preus molt flexibles, de manera que en els primers inicis de recorregut de la seva trajectòria empresarial puguin tenir aquesta comoditat o que, per dir d'una altra manera, que la despesa en un espai no els hi suposi un condicionant perquè la seva activitat, abans de madurar, pugui veure's repercutida per uns costos que realment no tenen rellevància respecte al producte que poden oferir. En el nostre Viver, primer cal remarcar que nosaltres som una agència de desenvolupament, tenim diferents àrees en les quals tenim tècnics treballant-hi i el que oferim és tot aquell coneixement tècnic que disposem en diferents àrees, sigui des de punt de vista energètic, assessorament energètic, des d'un punt de vista d'assessorament gastronòmic, turístic, de consolidació d'empreses, d'observatori de desenvolupament, de les dades que podem recollir per oferir-los a les nostres empreses perquè puguin projectar quines són les decisions de futur, doncs tot aquest coneixement que nosaltres estem treballant tècnicament des de l'agència és el que els hi posem a la seva disposició i és aquest acompanyament que els hi oferim especialitzat en diferents àmbits que els hi ha de permetre doncs, poder seguir creixent amb el màxim d'informació possible per intentar doncs, que no trepitgin tantes vegades amb aquestes pedres que al llarg d'una trajectòria empresarial et pots anar trobant.